Era la nit de Nadal, i com totes les nits de Nadal, després de sopar, Clara i el seu germà Fritz, que vivien al Farrasit des de feia molt de temps, també celebraven aquest dia tan especial, intercanviant regals com es feia en la seva Alemanya natal. Eixa nit, l'arbre de Nadal de la sala es veia més gran i més bonic que altres vegades. Clara i Fritz van rebre meravellosos regals, nines, soldadets de joguet i llibres de contes amb dibuixos. Però el regal favorit de Clara va ser el que li va donar el seu tio, el doctor Rosselmeyer. Era un trencanous de fusta amb la forma d'un soldat. No s'assemblava a cap altre trencanous que Clara haguera vist abans. No obstant això, el que Clara no sabia era que el trencanous estava encantat. Quan Clara i Fritz van acabar d'obrir els seus regals, van arribar tots els seus amics i va començar una divertida festa on tots van jugar amb la nina i els soldadets de joguet. I van menjar tot tipus de llepolies i galetes. Aleshores, el doctor Rosselmeyer va dir als xiquets que esperaren perquè tenia una sorpresa especial per la festa. I abans que els xiquets pogueren endevinar de quina sorpresa es tractava, el tio Rosselmeyer va aparèixer amb un xicotet teatre de titelles. Les dues titelles ballaven i botaven, molt alt, fent volantins, mentre els xiquets miraven, reien i aplaudien. Clara va tenir en els seus braços el seu regal favorit, el trencanous, durant tot l'espectacle de titelles. Quan va acabar, els amics es van acomiadar i se'n varen anar a casa. Quan va acabar l'espectacle, Fritz va començar a imitar a les titelles. Va agafar el trencanous i el va tirar cap amunt per fer-li un volantí. Però el trencanous va caure a terra, al costat de l'arbre, i es va trencar. La seva boca s'havia quedat oberta i trencada. Fritz va voler arreglar el joguet. Li va posar un mocador baix de la barbeta per a unir-lo i el va deixar baix de l'arbre de Nadal. Al moment, la mare el va avisar que ja era hora d'anar a dormir. La casa estava en silenci, però Clara no podia dormir. Pensava en el trencanous que estava baix de l'arbre de Nadal. Va baixar les escales de puntetes i quan va obrir la porta de la sala es va sorprendre en veure que el trencanous es veia més gran que quan l'havia deixat baix de l'arbre. La seva mandíbula ja no estava trencada. A més, quan es va alçar de terra, es va adonar que ja no era de fusta. Era un príncep alt i guapo. El príncep li va fer una reverència a Clara i li va donar les gràcies perquè amb el seu acte d'amabilitat havia trencat l'encanteri sota el qual es trobava. Clara va escoltar crits i arrapades, va alçar el cap i va veure el saló ple d'enormes ratolins, grisos i lletjos. Al capdavant dels ratolins es trobava el rei ratolí, que portava espasa. En el mateix moment en què el príncep es va posar davant de Clara per a protegir-la de la caixa de Fritz, va començar a eixir un exèrcit de soldats de joguet que anaven creixent i convertint-se en soldats de veres. Els soldats, dirigits pel príncep, van començar una gran batalla contra el rei ratolí i el seu exèrcit de ratolins. Quina gran batalla! Tots dos exèrcits avançaven i reculaven. Quan portaven una bona estona barallant, el príncep i els soldats de joguet semblaven estar cansats, però en aquell moment Clara va veure l'oportunitat de jugar. Es va posar darrere del rei ratolí
i li va pegar ben fort amb la sabatilla al cap. Quan va caure a terra, tots els ratolins van caure a terra també i van desaparèixer. Ara el príncep estava completament lliure de l'encanteri i ja podria tornar a casa i al seu regne. Va convidar a Clara a anar amb ell i ella li va dir que sí. La va agafar de la mà i la va portar cap a l'arbre de Nadal. Va tancar els ulls i... Quan els van obrir, ja no estaven a la sala. Es trobaven en el regne del príncep, el país dels joguets i les llepolies. Clara va veure cases de xocolata, de nata, de torró, rius de llimonada, un llac de sucre i un castell de caramel on vivia la fada de sucre, que va eixir a rebre'ls. Trencanous li va contar com Clara l'havia lliurat de l'encanteri matant el rei ratolí. Quan la fada va escoltar això, va oferir una gran festa per a celebrar-ho. Es va sentir una música dolcíssima i la fada va donar pas a molts ballarins de diferents parts del món, russos, xinesos, espanyols, àrabs i fins i tot arlequins ballarins.
aquesta música van començar a ballar unes flors precioses, que amb la resta dels ballarins giraven al voltant del saló de ball. El príncep va convidar a Clara a ballar. Pegaren voltes i més voltes, fins que Clara va estar tan marejada que ja no sabia on es trobava. Quan es va despertar, es trobava al saló de la seva pròpia casa, baix de l'arbre de Nadal, i al costat d'ella es trobava el trencanous. On estava el príncep? I els ballarins? I la fada de sucre? O tot havia sigut un somni?